A, Catalunya, nostra mare amada, viurem fidels al seny del teu amor. Amb paraules de Joan Maragall s'iniciava l'ofrena institucional el matí de dimarts. Joan Maragall. Visca Cardedeu i visca Catalunya i bona diada a tots. Calamant de Vila, alcaldessa de Cardedeu, al costat de membres de l'equip de govern, va recitar el poema La nostra bandera, escrit durant un maig de 1903. Després de desitjar una bona diada a la multitud d'assistents, es va col·locar, juntament amb les ofrenes florals dels grups municipals, l'escut del poble on hi destacaven els tres cars a la part superior. Seguidament, mentre les autoritats es preparaven per hissar la senyera, l'agrupació coral cardedeuenca es disposava a cantar El cant de la senyera, una composició també de Maragall i musicada pel mestre Lluís Millet l'any 1896. El cant de la senyera sempre va acompanyat de l'himne nacional de Catalunya, els Segadors, que van interpretar a continuació. Tot això amb l'acompanyament de la cobla i l'oro i els assistents a l'acte de la diada que s'hi van sumar amb orgull.